Doncs jo crec que està canviant molt a bé. O sigui, si fa 15-20 anys, quan jo vaig sortir de la llicenciatura, un volia emprendre i des de la universitat, era molt més difícil. Avui en dia, doncs, a través del fenomen de les startups, sobretot, s'estan fent passos endavant per tal de que des de la universitat es pugui fer aquesta transferència tecnològica a través de les startups, de les spin-offs o altres vehicles, i això per a les empreses també afavoreix que la distància entre els dos mons, l'empresarial i l'acadèmic, doncs s'escurci. És una distància encara gran, però que tots dos crec que hem avançat en quant a canviar el xip, no? La predisposició a entendre'ns i entendre que els dos mons són molt diferents, però que pel bé de les dues parts estem condemnats, deixa'm dir-ho així, a entendre'ns. Des de l'àmbit de l'empresa, jo crec que el primer pas és estar oberts, no?, a la realitat del nostre entorn. En el cas de B. Braun, com a empresa multinacional, potser històricament hem estat més centrats en identificar aquests centres de col·laboració fora d'Espanya, i cada cop ens tenim més evidències de que al costat de casa tenim grups de recerca superpotents i que ens ofereixen les mateixes possibilitats, no? Llavors, jo crec que el primer pas és des de la pròpia empresa proactivament intentar identificar aquests grups, conèixer-los en detall, que aquests grups també coneguin quins són els nostres interessos i a partir d'aquí buscar les sinergies. Tenim casos de tot, però haig de dir que en general sí. En general sí, i també he vist una evolució, no? Pues al principi, i parlo potser de 10-15 anys enrere, les universitats o almenys els grups amb els que tractàvem nosaltres estaven molt més pendents de les publicacions científiques, de seguir les seves línies de desenvolupament. Ara tot això ha canviat, ells estan molt més oberts a adaptar-se o almenys quedar-nos a mig camí entre els interessos purament acadèmics, que també són legítims i també s'han d'anar complint objectius, però també ells han de ser conscients de que nosaltres com a empresa privada necessitem fer una recerca molt orientada i que ens permeti obtenir resultats a curt i mig plaç. Un altre cop et diria que estem millorant. Hem tingut casos d'oficines de transferència tecnològica a les universitats en les quals les condicions de transferència de projectes són molt dures, i en aquest cas no ajuda. Però sí que veiem que a poc també des de les OTRIs s'està fent un pas endavant en quant a empatitzar amb el món industrial i afavorir que aquesta transferència no sigui tan dificultosa.